A l'entrada de l'exposició sobre el fotògraf filipí Eduardo Masferrer veiem aquest bonic mural que és fet amb una fotografia d'aproximadament dels anys 1940. Em retrata un poble igorrot, igorrot vol dir homes de la muntanya, que és el nom que donaven els espanyols, en oposició amb els natius cristianitzats o hispanitzats, que els hi deien índios. I aquí podem veure diverses fotografies que des del punt de vista artístic són molt ben aconseguides d'aquests igorrots, d'aquests pobles igorrots. I el que fa únic l'exposició del Museu Etnològic és que podem fer que dialoguin les fotografies amb objectes d'aquestes cultures. I un es preguntarà, i com és que el Museu de les Etnològic i de les Cultures del Món té aquestes peces? Doncs aquestes peces provenen d'unes exposicions que es van fer a Madrid i a Barcelona, l'exposició sobre les illes Filipines i l'exposició universal de Barcelona, en què hi havia un pavelló sobre les Filipines per poder mostrar les restes de l'imperi espanyol. I què queda d'aquesta cultura actualment? Doncs queda totes les formes de vida agrària entorn de l'arròs, fent uns paisatges idíl·lics de cultiu de l'arròs que han cridat l'atenció a l'UNESCO i actualment és patrimoni de la humanitat. I que més queda a la cordillera? Doncs queda els descendents d'en Jaume Masferrer. En Jaume Masferrer era el pare del fotògraf, que era un soldat de lleva que es va quedar a Filipines, es va establir a la cordillera i avui dia hi ha una nissaga important de Masferrers a Luzon.